Anem de twinning. Què vol dir això? Les més divertides. Som les més divertides? El següent pas per ser la mateixa persona era vestir-nos igual. I és el que I ho hem aconseguit, que el següent pas és entrar a polo. Hem arribat, però com que som antisocials ens estem esperant a fora. M'està donant ansietat. A mi també. No vull morir-me. T'ho juro que he sortit, hi havia una persona que lluïa una persona que no em volia trobar i m'ha agafat una ansietat i he pensat, no vull estar aquí, no estic còmoda. Ai, just quan anava a gravar estètic separa. Hola, estem ja dintre, ens ha costat molt el no. Perquè soc rosa, soc molt rosa. Avui estem... Que tothom em deixi pau, joder. M'ha canviat. El meu cervell està processant la traducció. Qui és aquest senyor que marxi? Aquest senyor que marxi, només que es quedi aquesta. Un silenci al fons de la mà. Que vingui la Figaflaues. Surt Figaflaues? Ara surt el de Figaflaues. No sap, ell no sap. Sortirà allà sense saber que té un capítol del podcast dedicat a ell. Que guapo. Hola. Aquests homes són uns fenòmenos. Posarem pa, bol i sal i ho vestirem amb unes copes de vi. Era un misteri que foste molt d'Amèric, no et coneixia allà la voluntat. Sempre defensat el producte de la terra, ara m'he enamorat d'una xòvida que estem a... Quan ens ha costat una puta cervesa? 5 putos pavos. 5 euros! No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans, continents al zero. Però crec que ho hauríem de fer tots com una miqueta al revés, no? Fiona, Margot! Què tal? S'ha acabat l'embogiment, han fet fora tothom. I a sobre, o sigui, ha sortit abans la Julieta que a nosaltres. Avui m'he comprat aquesta sudadera. És de divertida. Estic trista perquè són les 11 i ja estem... ja està, s'ha acabat. Estem tornant a casa. Podem fer una transició i de cop ens trobem a dissabte que tenim un altre evento La puc fer divertit? jo? Amb una Sí. patada láser? ¿Qué hay? Que no moguis el mòbil. Pumba! Tia, que no moguis el mòbil. No moguis el mòbil. Noies, ja estem al Festival Estrella. Bueno, encara no hem entrat, però és aquí. Que estètic. Oh, què és això, Albert? Ens han posat una pulsera perquè som vips i me fa molta gràcia. Jo vull que me facis lo del nas, que se'n vegi. Hola, hem pujat a la VIP perquè som unes xules, tota l'elit catalana d'internet, que d'aquí com un dia sortiran al podcast. Meitat d'aquesta gent que està en aquesta taula ens pot zurrar, però... Que hot, no? Tia, que no m'ha de fer. Que dolenta! Hauria de començar a escoltar Flashy. Sí! Ara em deixareu ciega. Estic fent un vlog. Hola, companys i companyes. Oh, pobre David, abandonat. David, saluda. Hola. Que surt Figaflaues! Me cago! Tot el món té braços fan de mi, en esta mà ens crida per sentir que ja ningú ens mira tot per mi. És un secret que entre nosaltres ningú més. Un pasado es un secreto que entre nosotras ningú més. Què toca, què toca? Em provocava amb la mirada quan parlava, l'envoltava i feia veure que no m'adonava. Amores, estic de mental breakdown. He anat a tirar això a la basura i dic biodegradable, vegetal, vegano. I de cop, hecho de plástico. Estrella, m'està estimant?
trialera. Oh. Crec que ens hem colat. Toma ja. Gràcies. S'ha acabat. Tornem dimarts amb els Premis RAC 105. Puc tornar a fer una altra patada?